per a les eleccions municipals, antes i després. De la participació i l'augment del cens ha engruixit el conjunt dels vots. Com s'ho han repartit els diferents partits és un element a tenir molt en compte. Ara mateix els hi mostrem. Concretament, les urnes es van omplir ahir. Euskal Herria Roc també guanya gairebé 60.000 vots, mentre que el creixement de socialistes i dels seus votants a l'any 94. Aquestes eleccions basques han estat seguides amb especial interès a Catalunya, on també en els pròxims mesos, com saben, s'han de celebrar comicis autonòmics. El debat sobre el model d'estat a Espanya, debat reactivat a partir de les declaracions a Barcelona i de Lizarra, ha planat en el rerefons de totes les anàlisis que han fet els partits catalans. És la centralitat, és la moderació, és la primera força, i per tant, des de tots aquests punts de vista, es muy importante. En este caso, adherirnos a una declaración como la de Barcelona, donde ya se hace una apuesta por la Confederación de las Naciones en el Estado español. ¿No? La Mesa Nacional de Ribatasuna ha obert una via de major incidència institucional i ha ofert al Partit Nacionalista Basc un acord de... Just Carlos Iturgaiz pel bon resultat aconseguit. El ministre de l'Interior, Jaime Mayor Oreja,